La creació ens permet imaginar futurs possibles sense l'apocalipsi, zombis o cataclismes. Davant dels canvis als quals ens aboca el nostre model de vida, a Russafa Escènica sabem que la confrontació no ens pot sostindre. Sabem que la creació no és una arma contra l'oponent, sinó el lloc on retrobar el sentit crític i imaginar què fer el dia que la mar arriba als nostres peus.